M'agradaria parlar d'un dels guitarristes flamencs més populars. Ha tingut la sort de combinar les seves arrels puríssimes flamenques com guitarrista amb un concepte molt més actualitzat de la música popular. És aquí, aquesta nit, en el nostre programa per tancar-lo i per obrir-lo i per presentar el que serà la seva nova gravació titulada Tauromàgia. Amb nosaltres, aquesta nit, Manolo Sanlúcar. Tauromàgia era el títol del long play
el recull de temes que venia a presentar aquesta nit, que venia a estrenar aquesta nit com primícia a través del nostre programa. I el tenim per tancar el programa naturalment, Manolo Sanlúcar. Thank you.
I amb la presència de Manolo Sanlúcar tanquem aquest show d'aquest dimarts a TV3 aquesta nit. Gràcies, Manolo, gràcies a tots vostès i fins dimarts que ve, fins aquí 8 dies, a reveure.